tienes que guardar. Faltan 20 para 150. De momento serán 150, 20 més 50 i després no se sabe. El que diu tiene que ser 150 o 200. Aquí falten 20 per 150. Però quants s'han de fer? Bàsics. Mínim 150 i 200. Mínim 150. Exacte. Per acabar la botifarra, Per sacar la per la sala fora. Jo estava pendent del que estaven dient. Que menjarà bé. Una cosa que no Cuidado las carteras. Perquè un poble que ha de viure ha de lluitar en ses cançons i ha de mullar els grillons perquè pugui ser més lliure. Tant de bo aquesta agonia qualque dia s'equilibri i podem arribar un dia en què hi trobem l'equilibri. Però ha arribat un moment, jo si vull estiuejar, que encenar, que em va anar a plaça estàdic, no estic tan malament. Han de deixar el cinisme si no volen terra xorca. N'hi ha que diuen sos turisme i jo dic salvem Mallorca. La Montoni sou sa font per no deixar terra xorca. Ai, terra xorca! I heu sabut vestir un pont entre Gràcia i Mallorca. Entre Gràcia i Mallorca, ai, Mallorca. Entre Gràcia i Mallorca, hi troba Antoni Torrents. Toni Torrents! Ara ser millors corrents i aquí ja res queda xorca. I aquí res queda xorca, ai, queda xorca. Antoni és compromís, i Antoni